atenció, perquè nosaltres hem presentat un PEC en relació a què és el que s'ha de fer amb la Diagonal entre el tros de Francesc Macià i les Glòries. Nosaltres pensem que aquest és el passeig central de Barcelona i pensem que mereix una reflexió per ella mateixa, que no es vegi condicionat per el que pot ser, diguem-ne, l'inclusió del masculí. Si vostès pensen en les grans avingudes que hi ha als llocs del món, la Cinquena Avinguda, el Passeig de la Castellana, els Camps Elisis, etc., vostès entendrien que el debat que s'ha de tenir sobre aquests espais és en funció de la ciutadania i en funció del seu entorn. Fins i tot, si estiguéssim parlant de si s'inclou transport públic o no s'inclou transport públic, això seria una peça vertebradora. Però, esclar, la Diagonal ja té transport públic i en tot cas el que es fa és afegir-s'hi un nou mode de transport públic i sobretot el que cal és un debat al voltant de com el convertim en bulevard, idea que nosaltres defensem i hem defensat en un programa electoral, o per on van els sistemes de transport, si els laterals, en el centre, etc. Però el que és important és com queda configurat el passeig central de Barcelona. I com és tan important, nosaltres creiem que ha arribat el moment de fer una consulta popular. I per tant, el nostre prec és que hi hagi una consulta ciutadana en el marc de les previsions que a l'efecte estableix la Carta Municipal. Per tal de no entrar en embolics, doncs, la Carta Municipal és l'article 35, que és el que autoritza que es puguin fer consultes a la ciutat de Barcelona quan el tema depèn de la ciutat de Barcelona. No diran que el passeig de la Diagonal no depèn de la ciutat de Barcelona. I també, atenent a les normes reguladores de la participació ciutadana en el seu article 28, regula com es fan aquestes consultes ciutadanes i en el seu article 1 diu que l'Ajuntament pot celebrar consultes ciutadanes per iniciativa pròpia, a proposta del Consell de Ciutat o per iniciativa de la ciutadania. I nosaltres creiem que, efectivament, aquest és un tema prou rellevant com perquè es faci una consulta ciutadana a Barcelona. Perquè l'afectació que pot tenir la Diagonal, convertint-se, insisteixo, com nosaltres defensem, de la tipologia de la secció actual a una secció de bulevard, influeix no només en el districte de l'Eixample, sinó que influeix a tota la ciutat, per la seva centralitat i per la seva importància. I per tant ens sembla que s'ha de fer una consulta ciutadana que permet dos tipus de possibilitats. La primera és fer una pregunta sí o no, però la segona permet plantejar diferents escenaris i que aquests escenaris siguin votats. És a dir, permet dir, volem un bulevard, volem una rambla o volem que la secció sigui aquesta o sigui l'altra. Hi ha pocs temes tan importants i tan significatius, hi ha pocs temes tan de ciutat com modificar la secció del passeig central de la ciutat.